sobre la campanya d'estiu de la ciutat, també, de ciutat i ja també a nivell comarcal, si hi ha alguna idea de què es farà a tema també d'inscripcions o contractació de monitors, o si tot això també ja ha quedat paralitzat, o en funció del que es va dir ahir a la taula de reunió, hi ha alguna novetat? Ja, la veritat és que el de les activitats d'estiu que fa dies que hi treballem estan suspens, és a dir, nosaltres el que hem fet és activar-ho tot com per fer possible que l'estiu riu es desenvolupi amb normalitat, és a dir, iniciar tots els processos per contractar el monitoratge, per preparar les activitats, però sempre pendents de, una, la instrucció que haurà de venir de la Generalitat sobre quines activitats i quines es podran fer i quines no, que això formarà part d'aquest pla de desconfinament i en aquest moment no el tenen encara i ni el tindrem, probablement el tindrem d'aquí uns dies, però, per exemple, doncs, ja ens apuntaven que el que són activitats a l'exterior doncs, seran més favorables que no pas activitats en l'interior esportives, allò ho haurem de veure com acaba. En tot cas, nosaltres el que hem de fer és els deures d'estar a punt, estar a punt perquè es pugui fer a l'estiu riu que afecta més de 1.500 infants i després doncs, ja veurem el pla aquest de desconfinament doncs, que ens permet fer i què no, que no ho sabrem fins d'aquí uns dies.